El 1968 neix la Universitat Autònoma de Barcelona. La seva primera seu és a la Delegació Catalana del Consell Superior d'Investigacions Científiques, al carrer Egipcíaques. Es crea les primeres 4 facultats: Medicina, Ciències i Ciències Econòmiques a Casa Convalescència i Lletres al Monestir de Sant Cugat. El 23 de febrer de 1969 es compren els terrenys de Bellaterra. La ubicació a Cerdanyola del Vallès no és casual. Es vol que la UAB sigui una universitat de campus, però la nova situació també respon a una voluntat política d'evitar la massificació i dispersar els estudiants. En el temps, aquesta decisió d'allunyar la universitat del centre de Barcelona es transforma en un dels principals actius de la UAB, que es construeix físicament a Bellaterra. En una experiència pionera el 1971 s'inicia la descentralització de la formació clínica. S'incorporen els hospitals de la Vall d'Hebron i Nostra Senyora del Mar. Aquest mateix any, la Facultat de Ciències es trasllada a Bellaterra. Encara entre prats, es dona el tret de sortida al campus que ara coneixem. S'incorporen el rectorat, les facultats de Filosofia i Lletres i Ciències de la Informació i les escoles universitàries de traductors i intèrprets i de mestres Sant Cugat. Als anys 70, Espanya i la Universitat Autònoma veuen grans canvis i es consolida la cultura d'una universitat oberta a noves idees, a canvis i a revolucions polítiques, culturals i tecnològiques. L'any 1976 Franco ja és mort i Josep Laporte és el primer rector escollit democràticament a la UAB. Durant el seu mandat promou l'elaboració d'uns nous estatuts democràtics. Transparència, democràcia, catalanitat i un alt nivell científic són els valors que impulsen la UAB a partir d'aquest moment. La dècada dels 80 arriba amb noves facultats: Veterinària, Ciències Polítiques i Sociologia. I amb els 90, Psicologia, Traducció, Ciències de l'Educació i la Vila Universitària. La Universitat Autònoma és més que un campus universitari. És un espai obert a establir relacions de col·laboració amb altres socis. Són relacions que traspassen els límits del campus i donen lloc a l'esfera UAB. En aquesta època, comencen a arribar al campus de Bellaterra els primers centres de recerca d'altres institucions, sovint en col·laboració amb la universitat. El Centre de Recerca Matemàtica és el primer de tots. El Centre d'Estudis Demogràfics, el primer en Ciències Socials. Dues institucions en concret, el CSIC i l'IRTA, aviat esdevenen socis estratègics de la UAB i porten al campus alguns dels seus centres d'investigació. El Centre Nacional de Microelectrònica és el primer centre adscrit del CSIC. El CREAF és el primer centre de l'IRTA. La nova activitat investigadora genera 5 grans pols de coneixement que es creen al voltant de les facultats i departaments i potencia l'arribada de nous socis i nous centres. Així, a finals dels 90, el campus de la UAB ja és un dels principals pols de recerca col·laboratius de l'estat espanyol. La dècada dels 2000, la col·laboració s'estén a institucions i empreses del món privat, amb l'arribada de centres tecnològics empresarials com Madgas. Aquesta obertura cap al sector productiu es confirma amb un clar impuls a la creació d'empreses spin-off.
La granja Torre Marimon a Caldes de Montbui s'incorpora l'any 2005 al projecte de parc com a estació experimental i viver d'empreses en tecnologies agroalimentàries. El parc és una estructura que dona suport als diferents organismes que comparteixen el campus de Bellaterra i a la Torre Marimon. Parc i els centres i instituts adscrits creen l'Esfera UAB, un espai virtual de col·laboració que complementa l'espai físic del parc. La apuesta por la investigación, la ciencia y tecnología constituyen uno de los pilares fundamentales para las economías del conocimiento. Con este fin, Europa, España, Cataluña han puesto en marcha actuaciones para luchar, prevenir la fragmentación de nuestros recursos humanos, de nuestros recursos institucionales, la fragmentación de nuestros investigadores, mediante la puesta en marcha del Parque de Recerca UAB, constituido mediante la asociación de la Universidad Autónoma de Barcelona, el IRTA y el Consejo Superior de Investigaciones Científicas para llevar a cabo investigaciones estratégicas en nanociencias, en agrogenómica, en nuevos materiales y en biomedicina que permitan luchar y contribuir a la excelencia de la investigación, a la creación de patentes y su transferencia al sector productivo, a la colaboración público-privada y a la formación de investigadores y emprendedores que permitan incorporar a España, a Cataluña, a la economía del conocimiento mediante la senda abierta por los Acuerdos de Lisboa ratificados en Barcelona en el año 2003. Innovació és introduir amb èxit en el mercat nous mètodes, nous serveis, nous productes que millorin els existents. Aquestes són les últimes conseqüències que nosaltres volem assolir de la nostra feina de recerca i desenvolupament tecnològic. I ho volem fer en complicitat, com en aquest cas en el Parc de Recerca de l'UAB, en complicitat amb la Universitat Autònoma, en complicitat amb el Consell Superior d'Investigacions Científiques, per col·laborar tots tres en l'assoliment d'aquests objectius que pensem que són tan importants per a la nostra societat. Des dels seus inicis, dos vectors han marcat la trajectòria de la nostra universitat. D'una banda, el compromís amb la societat i d'altra, el compromís amb la creació i transmissió del coneixement científic. El Parc de Recerca de la UAB neix amb la voluntat de ser una iniciativa per tal de mantenir i enfortir aquest doble compromís. Perquè fer ciència a una universitat pública en aquests dies suposa parar-se a escoltar què ens demana la societat i a pensar com poden les nostres investigacions implicar-se en el desenvolupament econòmic, en el benestar i la cohesió social, el que s'ha anomenat la tercera missió universitària. El Parc de Recerca de la UAB, que hem dissenyat i construït amb els nostres socis del Consejo Superior d'Investigacions Científiques i de l'IRTA, vol ser l'eina que permeti i ajudi als nostres departaments, instituts i centres d'investigació a complir amb aquesta tercera missió. Una eina, en suma, adreçada a aconseguir que les investigacions generades per l'esfera UAB ajuden a fer una societat millor. El Parc de Recerca UAB es troba en un entorn estratègic per al desenvolupament econòmic del país. La presència d'una universitat al seu centre. L'eix de la B30 al cor industrial de Catalunya. El Parc de l'Alba, en terrenys del centre direccional de la Plana del Castell i articulat al voltant del sincrotró del Vallès, la infraestructura científica més gran que s'ha construït a Espanya. I el Parc Tecnològic del Vallès, un entorn per a empreses tecnològiques amb més de 20 anys d'experiència.
En aquest context industrial, acadèmic i social, se situa el Parc de Recerca UAB, que vol oferir una sèrie d'espais i serveis a empreses i grups de recerca d'alt nivell científic i tecnològic i amb un seguit de projectes il·lusionants i de gran projecció internacional. La nova sala blanca del Centre Nacional de Microelectrònica per a fabricació de xips en condicions ultranetes. El Centre de Biotecnologia Animal i Teràpia Gènica Mouse Clinic per a la generació de models de malalties humanes en ratolins i teràpia gènica, especialment en diabetis. Aquestes dues han estat reconegudes pel Ministeri d'Educació i Ciència com a infraestructures científiques i tecnològiques singulars. El CIN2, un gran centre de nanociència i nanotecnologia amb el CSIC, que s'afegeix al clúster de nanociència més important d'Espanya. El Centre de Recerca Agrigenòmica, un centre líder en sistemes transgènics vegetals i animals amb el CSIC i l'IRTA. L'edifici Eureka, en col·laboració amb el Consorci de la Zona Franca de Barcelona, un espai per acollir grups de recerca provinents del sector privat i que volen col·laborar amb els investigadors que treballen al parc. El país, l'entorn, el parc, la universitat, els investigadors. Tot això crea un espai per la recerca, el desenvolupament i la innovació únic al sud d'Europa. El futur ja és present. Parc de Recerca UAB.